Capítol 20. Alliberat de la presó, es disposa a tornar a casa de la fada, però pel camí troba una serp horrible i després queda atrapat en un parany. Imagineu-vos l'alegria d'en Pinotxo quan va ser lliure. Sense pensar-s'ho dues vegades, va sortir de la ciutat i va enfilar el camí que l'havia de dur a la caseta de la fada. Per culpa del temps plujós, el camí s'havia tornat un fangar i s'hi enfonsava fins a mitja cama. Però el titella no hi parava esment. Turmentat per les ganes de tornar a veure el seu pare i la seva germaneta dels cabells turquesa, corria fent salts com un llebrer i, corrent, feia aixecar uns esquitxos de fang que li arribaven fins al barret. I mentrestant es deia: «Quantes desgràcies que m'han passat! I me les mereixo, perquè sóc un titella tossut i picallós, i sempre ho vull fer tot com em sembla a mi, sense fer cas dels qui m'estimen i tenen 1000 vegades més seny que no pas jo. Però, a partir d'ara, em proposo canviar de vida i tornar-me un nen creient i educat. De totes maneres, ja he vist que les criatures, quan no creuen, sempre hi perden i no n'encerten ni una. I el pare? Em deu haver esperat? El trobaré a casa de la fada? Fa tant de temps, pobre home, que no l'he vist, que em moro de ganes d'omplir-lo de carícies i petons. I la fada? Em perdonarà que m'hi hagi portat tan malament? Pensar que només em vaig rebre atencions i afecte. I pensar que, si avui sóc viu, li dec a ella. Pot haver-hi alguna altra criatura tan ingrata i sense cor com jo. Mentre es deia això, es va aturar de cop, esglaiat, i va recular 4 passes. Què havia vist? Havia vist una serp molt grossa, ajaguda al mig del camí amb la pell verda, els ulls com flames i una cua punxeguda que li fumejava com la xemeneia d'una llar de foc. És impossible imaginar-se la por que va tenir el titella, que se'n va allunyar més de mig quilòmetre. Es va seure sobre un pilonet de pedres i es va posar a esperar que la serp es decidís a marxar d'allà i deixés el camí lliure. Va esperar 1 hora, 2 hores, però la serp continuava al mateix lloc i fins i tot de lluny es veia la vermellor dels seus ulls de foc i la columna de fum que li sortia de la punta de la cua. Aleshores en Pinotxo, fent-se el valent, es va acostar a poques passes de la serp i amb una veueta suau, insinuant i prima li va dir: «Perdoneu, senyora serp, que em podeu fer el favor d'apartar-vos una miqueta i deixar-me passar?» Va ser com parlar amb una paret. No es va moure ningú. Aleshores va continuar amb la mateixa veueta: «Heu de saber, senyora serp, que he d'anar a casa, perquè el pare m'espera i fa molt de temps que no el veig. Us faria res, doncs, que continuï el meu camí?» Va esperar un senyal de resposta a la pregunta, però la resposta no va venir. Al contrari, si fins aleshores la serp havia semblat eixerida i plena de vida, es va quedar immòbil i gairebé rígida. Se li van tancar els ulls i la cua li va parar de fumejar. «Potser s'ha mort», va fer en Pinotxo mentre es refregava les mans de satisfacció i, sense esperar ni un moment, va anar per encamallar-la i passar a l'altra banda. Però quan encara no havia acabat d'alçar la cama, la serp es va redreçar sobtadament com una molla i el titella, en recular espantat, va empassegar i va caure a terra. I va caure tan malament que va quedar amb el cap dins el fang i les cames en l'aire. Veient aquella titella que pernejava de cap per avall amb una velocitat increïble, la serp li va agafar un atac de riure tan fort que va riure i al final de l'esforç de tant riure se li va rebentar una vena del pit. I aquesta vegada sí que es va morir de debò. Aleshores en Pinotxo va començar a córrer un altre cop per arribar a casa de la fada abans que no es fes fosc, però pel camí ja no podia aguantar més les fiblades de gana i va saltar dins d'un camp per agafar uns quants penjolls de raïm moscatell. Tant de bo no ho hagués fet mai. Just quan es ficava sota el cep, crac! Va sentir que 2 ferros punxants li estrenyien les cames i li feien veure totes les estrelles del cel. El pobre titell havia caigut en un parany que algun pagès havia posat per enxampar les fagines que eren a la sot de tots els galliners dels voltants.